tornin, la guerra torna al govern, vagin a parar els sectors que han estat més maltractats. Eh? Es información solamente. ¿Sí? Al rescate de Marco y Tango. Nosotros decimos buenas. Nosotros somos la campaña que destina los diners a rescatar los bancos y las caixas, por tanto, cada vez más rescate a jo vaig llevar si vam enviar per internet. Moltes gràcies i bona tarda. Gràcies. Nosaltres, amb tothom que hem parlat, jo no és bon, jo. Sí, que agafi el número. Tens el número? Sí.